El Pla Director de Cooperació Internacional és una aposta de la ciutat de Barcelona que referma la seva voluntat de cooperar, de ser presents en el món, també d'estar presents en els processos de pau, d'estar presents allà on la gent pateix, on la gent necessita tenir amics al primer món per tirar endavant. És important, com assenyala el propi pla, que aquesta política internacional va coordinada de la pròpia Agència Catalana de Cooperació i, com no, en col·laboració de la mà d'aquelles ONGs i d'aquells estaments, aquelles institucions que col·laboren i que fan de la cooperació internacional la seva tasca quotidiana. També defineix l'àmbit mediterrani com a àmbit principal d'actuació. L'àmbit mediterrani proper i llunyà, en aquest sentit destacaria que l'àmbit mediterrani en aquest àmbit s'acabaria a Mauritània i que el Sàhara està a mig camí i que per tant ha de ser també centre de la cooperació d'aquest pla. I també dir que la política adoptada pel govern municipal, el 0,7%, introduït per Esquerra Republicana en el debat del PAM, és una bona política que ens acosta a allò que els mandats de les pròpies Nacions Unides i les recomanacions internacionals demanen que facin els estats i les administracions del primer món. Nosaltres creiem també que Barcelona, sent ja avui la capital de l'Euromediterrània, és per voluntat popular la capital de la pau i que això s'ha d'expressar també en un lideratge en els processos de pau, en un lideratge de caràcter internacional que Barcelona pot exercir i que Barcelona creiem que hi ha d'apostar seriosament. En aquest sentit, creiem que Barcelona ha d'oferir el seu marc geogràfic, ha d'oferir la seva plataforma per ser escenari d'acords de pau, escenari on hi hagi aportacions i solucions no només en l'Orient Mitjà, sinó en altres espais relativament propers que només a partir del diàleg i només a partir d'aportacions que vagin en el sentit positiu hi poden trobar camins de solució definitiva. No entenem avui com es pot aprovar aquest pla i, per una banda, que hi hagi una proposta que afecti a un àmbit mediterrani proper i que rebutgin altres propostes de caràcter internacional com si els drets internacionals fossin flexibles i els veiéssim d'una manera quan es tracta d'un país i els veiem d'una altra quan es tracta d'un altre. No entenem com avui no hem arribat a un acord en una resolució a favor del Tibet.